Bé, molt bona tarda a tothom. Deixeu-me dir primer que res que em sento molt ben acompanyat a la taula amb l'autora, que avui està especialment il·lusionada, ja en parlarem, i amb Jordi, el presentador, que a mi em deslliurarà de fer una anàlisi literària de l'obra, perquè serà ell qui la farà. Estan molt ben acompanyat a la taula i, per descomptat, molt ben acompanyat a la sala. Moltes gràcies per la seva assistència, assistència nombrosa, cosa que vol dir, jo diria que dos coses, una, que són amants de la cultura, però jo diria que, sobretot, senten una estimació molt important per la persona que avui presenta el llibre. Bé, la meva missió aquí serà essencialment protocolària i la meva intervenció serà volgudament breu. Tinc el partit del Barça també a l'horitzó i no voldria crear-los a vostès el mateix estrès que jo estic vivint. No? Bé, per tant, faré una intervenció breu i protocolària. I es parlaré una miqueta del que és l'editorial i com s'incardina el llibre que avui presentem dins del nostre projecte. Bé, Onada Edicions, Onada és un projecte de promoció del patrimoni del territori. Aquesta és la nostra missió fonamental. Som una editorial jove que porta una dotzena d'anys treballant i que té un leitmotiv molt clar. És aquesta promoció del patrimoni d'un territori que és tan important com desconegut. Per tant, necessita, diguem-ne, factors correctors, línies empresarials que puguen estar abocades a la dignificació, no?, d'esta cultura que ens representa. Per tant, quan parlem de territori, nosaltres parlem de nord valencià i de sud català. Parlem de les comarques de la diòcesi de Tortosa. De fet, nosaltres tenim la seu a Benicarló. Per tant, estem parlant d'un territori amb una comunió antropològica potentíssima, la traça més clara de la qual és la llengua. Ja saben vostès, jo soc lingüista, que quan compartim varietat de la llengua vol dir que hem compartit vida, que compartim vida. I, per tant, això nosaltres, més enllà de les dinàmiques disgregadores de les comunitats autònomes, pel que fa als serveis que ens han portat a una banda i a l'altra, nosaltres volem recrear aquesta realitat que d'alguna manera ens situa no a les puntes administratives dels territoris respectius, sinó al vell mig d'una comunitat lingüística, no? D'una cultura, on hi ha una llengua com a eix vertebrador. I això, de cara a Sant Jordi, jo crec que no és sobre que ho diga, per a mi és molt important reivindicar-ho, que ho tinguem ben present. Necessitem que la nostra cultura, el català, hi tinga un pes, la centralitat que la territorialitat i la historicitat li atorga. Fonamental, aquesta qüestió. Onada, deixeu-ho insistir en allò del projecte de promoció patrimonial, és un projecte, i com que és un projecte, no fa llibres, diguem-ne, com a bolets que no tenen un espai ordenat, té una arquitectura interna, i el que fem nosaltres és, d'una banda, no ficció, assaig, i fem ficció. A poc anirem entrant al llibre. En l'apartat de la ficció, la nostra voluntat és molt generalista, és la de poder arribar a tot arreu on ens vulguin escoltar, on puguen entendre la nostra llengua. Però ho volem fer des d'aquí, ho volem fer des d'aquí. I en aquest sentit tenim un catàleg on hi ha des de literatura infantil, literatura juvenil a literatura adults. Ara, justament, estem presentant una obra que l'encabim, tot i que, i això també és important que ho diguem, l'encabim en literatura juvenil, però és una literatura apta per a tots els públics, és evident, el tipus de llibre que avui presentem. En l'apartat juvenil vam crear un projecte, manllevant el sintagma de l'alcalde, que en diem Literatura Quilòmetre Zero. El projecte Literatura Quilòmetre Zero el van posar en marxa ara fa 4 anys, amb un conveni amb els escriptors del Camp de Tarragona, i el Departament de Filologia Catalana de la Universitat Rovira i Virgili, on jo treballo. Van posar en marxa el projecte Literatura Quilòmetre Zero amb la voluntat de donar veu a les plomes, als molt bons escriptors que hi ha inicialment al Camp de Tarragona, i intentar arribar als instituts, proveir els centres educatius de literatura de prescripció també
d'autors del territori. Perquè pensem que els autors del territori no tenen la capacitat propagandística, els focus mediàtics al damunt, i per tant els costa molt més poder arribar a tindre un desenvolupament literari més normalitzat. Si ja ho és problemàtic, per a qualsevol persona que ha optat pel català com a llengua de difusió, imagineu-vos en els territoris on hi ha una massa crítica molt baixa i tot és molt més complex, les perifèries de les perifèries. Per això el projecte de literatura quilòmetre zero, amb la complicitat dels ensenyaments, va començar, i va començar molt bé. De manera que avui, havent passat 4 anys, tenim als instituts de la demarcació de Tarragona, diguem-ho així ara, el CAMP i Terres de l'Ebre, una gran quantitat de propostes de llibres juvenils que estan llegint als instituts a plena satisfacció de l'alumnat. Estic parlant del bo i millor d'autors com el traspassat recentment Jordi Tinyena, la Margarida Aritzeta, la Maria Lluïsa Amorós, Àngel Octavi Brunet, el Joan Pinyol, la Mònica Batet, la Noemí Bagés, la Lourdes Malgrat. Una selecció molt important d'autors del camp, però ens calia eixamplar a Terres de l'Ebre la proposta. I vam començar amb Jesús Tibau, vam començar l'any passat amb Jesús Tibau, i continuem enguany amb la Carme Cruelles. Per a nosaltres és un plaer immens poder acollir en esta proposta de literatura quilòmetre zero l'obra de Carme Cruelles. Deixeu-me dir-vos que clar, en Carme també ens uneixen, hi ha interseccions, com és la docència, jo a la universitat, però ell a l'institut, n'hem parlat abans, interseccions clares de en relació amb la llengua, per tant tenim un coneixement mutu, per tant hi ha una sintonia especial. Jo crec que té un perfil especialment adequat per fer el llibre que avui presentem. Té el perfil d'una persona que cada dia s'enfronta, no ho veieu en sentit bèl·lic, no? al seu alumnat, a un alumnat inquiet, important, avui amb una tasca certament lloable, molt lloable, paciència, molta paciència, que diem abans. Per tant, té el contacte amb l'alumnat, però a més, té un ofici d'escriptora que d'alguna manera ha emergit recentment. L'ofici d'escriptora ha tingut un gènere que és la poesia, que és un gènere d'una exigència lingüística molt important. I això, la gent que fa poesia i la fa bé, perquè també hi ha de tot, no cal dir-ho, la gent que fa poesia i la fa bé està fent un exercici lingüístic permanent. Són obres de síntesi conceptual molt gran, d'elaboració del discurs també molt treballades. Per tant, teníem aquí una persona que té ofici i a més té l'alumnat, té coneixement dels possibles destinataris, un focus de destinataris. Els altres són el món adult que pot fruir d'esta obra d'una manera magnífica. Per tant, tenim una persona òptima per fer el llibre. I el llibre que ha fet, jo, Jordi, tranquil, només ne diré dues cosetes, el llibre que ha fet és un llibre que és una veritable delicatessen, si m'ho permeten. És una delicatessen, és un treball de tècnica literària ja elaborada, amb doble trama, dos grans personatges que treballen. Tot allò que diem de vegades als nostres ensenyants o que ens demanen, allò de l'adequació de la coherència i de la cohesió, ho té l'obra en conjunt. Té una adequació clara a un públic, amb un llenguatge que pot arribar bé. Té una cohesió amb un estil, jo crec que ben definit i molt ben trebat. I té una coherència que aquí sí exigirà l'alumnat una atenció especial. No és un llibre que te'l llegeixes en una glopada. És un llibre en què has d'estar, des del punt de vista, ben falcat i ben atent. És un treball, jo diria que, magnífic. Vostès no m'han de fer molt de cas a mi, perquè jo soc jutge i part, soc membre de l'editorial, jo d'alguna manera els he posat damunt de la taula un producte
atractiu. Jo els puc dir que després poden anar a buscar-me quan l'hauran llegit, perquè estic més que convençut que els satisfarà extraordinàriament. Per tant, fins aquí era el que jo volia explicar-vos. Vull donar l'enhorabona més sentida a l'autora. Jo sé que avui està especialment contenta perquè d'alguna manera, en aquesta emergència, si voleu, ja una mica tardana, amb un recorregut importantíssim per davant, jo crec que no només inicia el periple de presentacions d'una obra que val molt la pena, sinó que d'alguna manera inicia una singladura en el món de la narrativa, però és d'una narrativa molt poètica, en el món de la narrativa, una singladura en la qual jo li auguro moltíssims èxits. Enhorabona, Carme, i a tots vostès voldria desitjar-vos també un magnífic Sant Jordi.